va prendre mal, va caure, va prendre mal, amb unes parcel·les, concretament a Mar de Riudecanyes, les parcel·les pendents de construir. Clar, no podria donar noms aquí, noms de persones aquí en un ple, però aquesta persona doncs, va caure, va prendre mal i han pres accions legals contra, en aquest cas, accions legals, ha sigut una reclamació, en aquest cas una reclamació patrimonial, demanant a l'Ajuntament, i no sabem si també l'ha demanat en algun altre lloc més, que podrien ser titulars de les instal·lacions que hi hagués en aquest espai on va tenir l'accident, no? Però pel que ens afecta a nosaltres com a Ajuntament, hem rebut aquesta reclamació patrimonial. Des de l'Ajuntament se li ha donat uns terminis, se'ls ha fet un requeriment per aportar la documentació que li feia falta i l'Helena s'ha esgotat el termini. L'ha presentat. L'ha presentat dins de termini? Dins de termini. In extremis, no? Doncs estem en aquest punt ara. Si jo mateix encara no sabia que s'havia presentat, això és perquè és molt, molt recent, doncs ara rebrem la documentació que s'havia demanat. No són, però la gent avui en dia les reclamacions les presenta a l'Ajuntament. Si recordeu, n'hi va haver una que també ens la van fer per una caiguda de bicicleta baixant del pantà, i ara també teníem una altra, també per un carrer de Mar de Riudecanyes, també d'una altra caiguda de bicicleta. Però avui en dia la gent presenta reclamacions per tot. És bastant raro, no sé, deu ser bastant fàcil o bastant econòmic presentar reclamacions. Després acaben moltes vegades que no transcorren, s'acaben resumint o desestimant, però no... I ara mateix tenim aquest senyor que va prendre mal i una bicicleta que va caure en un dels carrers de Mar de Riudecanyes, al mig del carrer, doncs va caure i reclama a l'Ajuntament uns danys. Aquest, si no m'equivoco, igual m'equivoco, és d'un senyor que va caure dintre una arqueta que havia reclamat a l'Ajuntament que la tapessin moltes vegades i que no li feien cas i al final va caure. Bueno, això és una versió. Bueno, jo puc donar la versió oficial. Sí, no. Dic que és perquè em vingui, perquè ara al veure el cas... Jo no he pogut entrar en més detalls per no posar en... Sí, perquè penso que... Tampoc diré ni el nom ni la situació. Perquè ara mateix, doncs, sí, parlaríem de terceres persones que no són aquí. Això, però la situació de les arquetes sí que realment es va fer una reclamació. Concretament parlem de 2 carrers. Hi havia una arqueta al carrer de dalt que temps enrere s'havia provocat un petit incendi i una al carrer de baix on estava no en les millors condicions. Des de l'Ajuntament es va demanar que es revisessin les dues, efectivament l'empresa va revisar i va tapar les dues, però resulta que entre un carrer i un altre carrer, o sigui, entre parcel·la i parcel·la, al mig també hi havia arquetes, que aquestes no en teníem ni coneixement, aquell procés a més. Vam tenir coneixement arrel de l'accident. Doncs a partir d'arrel de l'accident, evidentment que s'ha dit a l'empresa que s'ocupi i faci el que hagi de fer, però prèviament, per molt que se'ns pugui dir que se'ns ha reclamat i se'ns ha explicat, sí, és cert, se'ns ha reclamat, se'ns ha explicat, i així es va demanar a l'empresa que es fes càrrec tant de l'arqueta del carrer de dalt com del carrer de baix. Sí? Però per desconeixement total i absolut de que al mig d'unes parcel·les també hi pogués haver arquetes en aquestes condicions. Però sí, és aquesta, Carlos. No, encara no m'hi present. I li devia faltar documentació amb el que va presentar, l'Helena va fer el requeriment, doncs suposo que avui, ahir o qualsevol dia d'aquests han acabat presentant el que faltava. I aquí estem. En tramitació. No sé si, Antoni, anaves a dir algun tu Sí, jo tenia apuntat aquest també i després també una per curiositat. He vist les ofertes públiques d'ocupació i de més que just estan aquí i no recordo si es fiquen dintre de l'Àgora. Un moment, per quines ofertes s'han fet? S'ha fet oferta allà dins? No. Sí, aprovació d'oferta pública d'ocupació, places vacants a la plantilla personal de l'Ajuntament, contractació personal laboral fix per brigada i m'ha ve al cap. S'han publicat... Per brigada? Sí, això és de l'any 24, Digue'm sisplau quin número de temps. El 461, 2024. 461, contractació personal fix? Obrirà. No, perdona. Això és sabeu que hem tingut el procés d'estabilització com totes les administracions. Sí?
i tot el personal de la casa ha anat passant durant un any i mig, crec que era, o durant un any, per fer la seva fase d'estabilització. Això s'ha fet amb el menjador escolar, això s'ha fet amb el personal de neteja, això s'ha fet amb el personal administratiu de la casa, i l'últim paquet que diríem que quedava d'estabilització era el de la brigada. Per tant, a dia d'avui estan tots ja, han passat el procés d'estabilització. Això no és que s'hagi contractat ningú, és que aquella contractació, com sabeu, a totes les administracions, les contractacions que no havien estat fetes per un procés normal, o normatiu, sí? Amb concurs, amb selecció, que no havien estat, perquè no hi estaven. Aquí només hi estava la Mar i el Prudència, són els dos únics que no han hagut de passar per un procés d'estabilització. I la Isabel, de la llar d'infants, el resto no ha hagut de passar per aquí. I en aquest cas el fix PO de brigada crec que és la plaça justament de Josep Isidre de Garreta, i també hi sortiran les altres. Les de la llar d'infants, que hi havia la Sara. Sí, ja estava crec que estava anterior relació de drets. S'han passat, durant tot l'any s'han passat totes, el que passa que s'ha fet per etapes. Perquè això, una de les coses que participava era l'Helena com a secretària, no? I ens venia algú de Diputació, de l'Escola d'Administració Pública. Com a tribunal. Com un tribunal. Tribunal que valorava els mèrits que ells havien presentat a les seves sol·licituds i ja està. Tampoc vam tenir més sol·licituds externes de més gent. I és això. Això són les contractacions que s'han fet, però és el mateix personal que s'ha estabilitzat. Doncs així ja està. Vale, doncs, donats comptes dels decrets, el punt 3 és la proposta d'aprovació del Pla Local de Joventut. Com sabeu, l'anterior mandat, i cada mandat, des de fa molts anys, darrers anys s'han anat fent diversos plans de joventut i cada vegada s'han fet de la manera que s'ha cregut més oportú. L'anterior havia caducat, s'acabava el 2024, que m'encarregava l'Elisabet de tirar-lo endavant, i ara aquesta vegada s'ha encarregat la Tere, i per tant, Tere, no sé si pots dir una cosa del Pla Local de Joventut, que l'heu rebut, no? L'heu rebut tots? Sí, que un cop estigui aprovat, posarem a l'Evando que està aprovat, amb un enllaç perquè tothom que vulgui el pugui consultar. I, com ja ho vaig comentar l'altra vegada, s'ha fet entre el Consell Comarcal, la Regidoria de Joventut d'aquí i la dinamitzadora d'Icària, que és la que atén els més jovenets. Amb les aportacions de tots els nois, noies, d'entre 13 fins a 30 sigui, que hagin volgut contestar l'enquesta que es va fer. Els petits, diguéssim, han fet la dinamització, s'ha fet així en directe, un dia que fins i tot hi vaig anar jo, van fer les seves propostes, i els més grans es van publicar un enllaç perquè poguessin fer, i per WhatsApp he anat afectant perquè fins que sí. I amb totes les inquietuds, més o menys que hem replegat uns i altres, doncs hem intentat fer un pla el més realista possible. I ara ja el podem aprovar. Dintre d'aquest pla hem vist que ficava a fer pistes de pàdel i això, però no he acabat d'entendre si és només el que són els joves des de, em sembla que ficava de 13 a 16 anys o així, o era en general, per tot? Això, clar, era coses que demanaven ells. Nosaltres hem posat el que es demana i, doncs, en aquest temps veurem on se pot arribar. Per el moment hem posat el que es demana. Ja. I és que dic, com han sigut dos blocs diferents, doncs uns demanen unes coses i uns altres unes altres. I el contacte amb la Junta, amb el Centre Cultural, se va tot seguit o va en paral·lel? Com funciona? No, va en paral·lel. La Laia té el contacte d'ells i cada vegada que convé fer alguna activitat conjunta, com passi per exemple per la Castanyada, que es van ajuntar tots, i grans i petits van vendre les castanyes junts, per el tema dels carrosses de Reis, també se'ls va oferir de poder anar, que passa que uns hi han pogut anar, uns altres no, i tot és fer-ho en paral·lel, perquè al final del que es tracta és de que qui vulgui de tots ells pugui fer el relleu als grans i continuar mantenint el centre cultural. I qui no estigui interessat, que igualment tingui alguna manera de poder fer activitats pel poble. Si no vol participar al centre cultural és una cosa que no es pot obligar a ningú, però això no vol dir que hagi de quedar exclòs
de participar en les coses del poble i en les activitats i amb el que vulgui. Ara, de moment, ells s'autoanomenen inquiets perquè, bueno, doncs és un grupet que de moment intenten fer moltes coses, però, bueno, clar, entenem que són menors, són quines coses no les poden fer igual que les poden fer els altres i, bueno, és una mica ajudar-los a transitar entre aquest impàs fins que puguin fer el mateix. Qui vulgui d'ells pugui fer el mateix que el que fan els més grans. Sí, bueno, nosaltres en principi crec que és de tot igual. En principi ho trobem bé, la idea, el que passa que ens abstindrem perquè, clar, no hem pogut valorar-ho, ni veure-ho, ni viure-ho, i com que sentim de dites, de que sí, de que si no, que si van pel seu compte, que si van sols, que si van aquest, que si van l'altre, doncs no volem donar un vot així gratuït. Dic que és una bona cosa de fer, i si és pel poble i pel jovent encara millor, però... Sí, s'entén, podem votar el que vosaltres creieu completament. Sí. Però això està bé. Jo personalment tinc algun dubte, però no sé si vols que ho parlem aquí o parlem un altre dia tu i jo. Depèn de la naturalesa del dubte. Bueno, hi ha un pàrraf que no l'entenc, que aquest el direm a banda, ja parlarem. Creació d'un espai lúdic, tot això de futuribles, com creació d'un espai lúdic propi on poder realitzar activitats lúdiques, d'oci, mobilitat, com taula de ping-pong, sofà, microones, nevera... Això és la demanda. Això és la demanda, però clar, com que ho fiques dins del pla, això et dic que són coses que no les acabo d'entendre. I clar, perquè d'entrada hem d'exposar tot el que ells volen. Dintre d'aquí ja s'intentarà fer el que es pugui de tot això, tenint en compte que un espai sí que necessiten per ells poder desenvolupar i per les seves inquietuds, que no poden ser les mateixes que els que són molt més grans que ells. I teniu un espai ja pensat per ells? En la sala de cultura, de moment, perquè clar, tenim tot acabat més endavant, doncs sí, intentarem, hem de tindre un espai. Mirarem si podem encabir-nos a l'abadia o en algun altre lloc. Demanen, per exemple, un cinema o autocinema. Ja ho tenim. Sí. Per això et dic, no sé, hi ha coses que no les acabo d'entendre. Per això Bueno, m'agradaria, igual potser aquí no, doncs mirar de quedar amb tu i els dubtes que tinguis. Fem alguna pel·lícula, però bueno, també entenc que seria una proposta de màxims, no? Seria aconseguir tot allò que es pot. Sí, la proposta d'ells era com si fem sessions de cinema. Fem sessions de cinema. Però potser el fet de posar-ho aquí et pot portar, no?, que juntament amb la societat o qui sigui, te dir, escolteu, anem a tirar endavant la proposta de joc. M'ha sobtat el fet que demanin això quan ja hi és al poble. No sé. Igual perquè no està actiu. És que el que demanen és que funcioni, per això han de poder desenvolupar ells. O, per exemple, i poder triar una mica la temàtica. Molt bé, doncs aquí és on s'heu de manifestar. Què us agradaria? Com us agradaria fer? Us agradaria fer pel·lícules d'un dia, tant fer pel·lícula i debat, per exemple? Això us agradaria? Sí. Doncs d'això es tracta, de manifestar tot el que us agradaria. Per poder-ho portar a terme, al final hem de saber realment quines són les vostres veritables inquietuds. Per poder posar fil a l'agulla. Sí, petites coses que m'han sobtat. Al final el Pla de Joventut és un recull d'inquietuds que tens 4 anys per dur a terme i, per exemple, com a exemple, que no té per què ser cert, tens 4 anys per fer una pista de pàdel, que potser és un temps més prudencial, en canvi per això és tan senzill com la Tere es reuneixi amb la Junta del Cafè, però bueno, aquest pla s'ha tancat ara, és a partir d'ara que s'ha d'intentar complir el màxim de les inquietuds que s'han demanat. Llavors, el pla reuneix, el que deia, uns màxims. A partir d'aquí n'hi haurà que es podran complir, n'hi haurà que no. Però a partir d'ara, que ella o la tècnica que hi ha haurà de fer el tràmit de dir senyors de la Junta del Cafè, què us semblaria si poguéssim reactivar encara que fos una pel·lícula cada 2 mesos i que ells poguessin donar l'opinió de quin estil i que inclús hi pogués haver un debat després. I que no cal que sigui un diumenge a la tarda, sinó potser el dia que ells van a fer la trobada, no? I que no cal que sigui obert a tothom, potser només per ells.
de buscar el sistema, de complir aquella inquietud que aquell jove de Riudecanyes ha transmès, que no té per què ser de tots els joves, pot ser un sol. Llavors allí et fica un munt de màxims i a partir d'aquí tens 4 anys, per això el pla dura 4 anys per intentar complir o donar resposta al màxim del que hem demanat. Al final és un recull d'inquietuds. Sí? Doncs, si us sembla, passem a la votació. Sí? Doncs vots a favor? Abstencions? Ja ho tenim. Anem al següent punt. Bueno, perdoneu, sí, us he fet votar i no us he acabat ni de dir els punts. O sigui, el punt era, se us proposava aprovar això, aprovar la despesa i aprovar que intentarem demanar tantes subvencions com siguin possibles en l'àmbit de joventut per poder tirar endavant, evidentment, tot això. He anat pel vet i m'ho he saltat. Vale? Això. Bàsicament això. Sabeu que realment cada any hi ha una partida de joventut que anava lligada a tots els plans anteriors, no? Doncs és exactament el mateix, però actualitzat i renovat. I el punt 4, veureu que és la proposta d'aprovació d'un encàrrec de gestió, en aquest cas com aigua, per la contractació de lloguer d'una planta d'osmosi per l'etap de Riudecanyes. Mireu, us faig 5 cèntims per ubicar-nos a lloc. Des de fa uns mesos, des de fa molts mesos estem provant, crec que infinitat ja, de millores, de mesures, de tractaments, de solucions. Per què? Perquè l'aigua que tenim a Riudecanyes és la que tenim, és la de l'embassament, per tant no és la millor aigua del món, evidentment, no, perquè d'entrada ja, si tens l'aigua del CAT, et ve d'un dipòsit captada per uns tuberis i tenim l'aigua que està estancada, no?, en un embassament. A més, vam tenir molts mesos de sequera, vam tenir nivells, anava a dir molt baixos, però és que ni això, ni nivell pràcticament teníem, no?, estàvem al voltant de l'1%. I d'allà cap aquí doncs, hem anat provant d'ampliar filtres, d'ampliar diferents tipus de neteja, de provar carbons actius, de provar no sé què, fins que al final vam arribar a fer la prova de canviar el tractament d'hipoclorit sòdic pel tractament de diòxid de clor. Hem vist que ens ha anat funcionant, el vam provar d'alguna manera amb un producte estabilitzat, perquè aquest tractament és un dels tractaments que s'ha de produir. L'òptim, l'ideal és produir-lo in situ, no? Adquirir els dos components, produir-lo in situ, però per fer això necessita una maquinària, unes bombes concretes, per tant una inversió. I per provar a veure com ens funcionava, doncs vam intentar fer-ho amb aquest estabilitzat, que ja ens ve, no? El diòxid de clor ja ens ve, podríem dir, fet, format, i ja l'injectem directament dins del tractament. Sembla que ens va bé, doncs si a més no el podem fer i produir-lo in situ, encara ens anirà millor. Per tant, la primera de les inversions que podem fer a l'etap és instal·lar aquest sistema de producció de diòxid de clor in situ. Després en volem fer una altra, que és una osmosi. Una osmosi que, com sabeu, hem tingut molts diferents episodis. Hem tingut episodis a l'aigua de matèria orgànica, bacteriològics, hem tingut episodis de manganès, hem tingut episodis de ferro, hem tingut episodis de diversos, no?, en funció de com està el pantà en el seu moment i de com es desenvolupa. Llavors, una de les solucions que se'ns plantejava, que tot això s'ha treballat sempre amb l'ACA, s'ha treballat amb Com Aigua i a més encara hem anat a buscar una tercera opinió, una altra empresa externa, i fins que no hem pogut arribar a posar-nos tots a la taula i a encarrilar quines són les solucions possibles i viables perquè no hàgim de tornar a patir més per l'aigua a Riudecanyes, per la qualitat de l'aigua a Riudecanyes, ens porten a 3 tractaments. El que us deia, el diòxid de clor, una osmosi que es vol instal·lar a l'etap i un tercer tractament que és una ultrafiltració que acabaria de resoldre les altres petites problemàtiques que puguin sorgir amb l'aigua, no? Tant si tenim el pantà molt baix una altra vegada, com si el tenim més ple, com si el tenim com ara. Llavors, com sabeu, va sortir una línia de subvencions de la Generalitat
que anava destinada als municipis de les conques de Riudecanyes, Siurana i Montsant, o sigui, no era oberta a nivell de tot Catalunya, sinó estava molt focalitzat aquí, i realment ve per la necessitat d'aquí, d'aquest territori, d'aquesta zona. Llavors, hi ha l'enginyeria que ens està preparant una memòria perquè el termini per demanar aquesta subvenció ens queden uns 15 dies, com a molt. Ens estan acabant de preparar la memòria per demanar-la i el que sí que volem fer és començar amb alguna cosa. I començar amb alguna cosa, avui en dia al mercat, l'única cosa que hem pogut trobar que ens puguin avançar amb un lloguer mentre no ens acaben proporcionant una de propi i definitiva és una osmosi. Sí? Hi ha osmosis que les podem llogar. Per tant, si el període d'entrega d'una maquinària per Riudecanyes, que ha de ser la maquinària X i concreta, doncs ens pot tardar 6, 7, 8 mesos, doncs de moment en lloguem una i igual que ens esperem 6, 7 o 8 mesos. Amb la ultrafiltració, per què no feu això? Perquè no n'hi ha. Perquè no hi ha maquinària de lloguer. O sigui, és una maquinària bastant més complexa, imagino, i ha de ser a demanda. Ha de ser a demanda. Aquesta ens esperarem com a mínim a fer la sol·licitud de subvenció, anirem implementant a poc, i la de diòxid de clor, doncs un cop tinguem l'osmosi resolta, ens posarem, com que de moment ja en tenim un, ni que sigui estabilitzat, potser no és el 100% tota l'eficàcia que voldríem, però ja és important, doncs anem a mantenir aquest, anem a posar l'osmosi i després continuarem canviant la maquinària del diòxid de clor i afegint-hi una ultrafiltració. I per fer tot això, doncs, el que proposem és encarregar com a aigua, no? Que ens demani Clar, us he anat a fer tota l'explicació d'on anem, o sigui, on anem és a equipar una etapa que si mai tornem a tenir unes condicions normals d'aigua al municipi, perquè pel que sembla el canvi climàtic no ens hi deu ajudar gaire, doncs acabarem tenint una etapa que deurà ser, no sé, per jugar a la Champions, segurament, perquè estarà equipada en tots els aspectes. I de moment anem a començar per aquest, a proposar doncs això. Això ho farem a càrrec de la despesa que s'haurà d'imputar amb aquesta subvenció que demanarem. Aquesta subvenció, com sempre, mai són el 100% totes les subvencions. Sí que és una subvenció que ens arriba fins als 250.000 euros, per tant és molt interessant. Valen molts diners aquests tractaments, o sigui, una osmosi no sé què ens sortirà, no tenim el pressupost damunt de la taula, però igual ens pot costar 60 o 70.000 euros, els que siguin. Però és igual. Ens obren una línia de subvenció fins a 250.000, només és per temes d'aigua, per pagar transport d'aigua i per despeses que tinguin a veure amb millores amb el que tingui a veure amb l'entorn de l'aigua. Per tant, intentarem entrar-hi tot el que puguem aquí en aquesta línia de subvenció. I per no perdre temps, doncs proposem això, aprovar aquest encàrrec i, doncs, bueno, per raons d'eficiència, no? La millor manera que hem trobat per poder-ho fer i ser ràpids i efectius és fer aquest encàrrec de gestió en lloc de contractar-ho directament des del propi Ajuntament, que ara mateix doncs, no tindríem partida, hauríem de fer modificacions de pressupost, hauríem de fer coses, fem l'encàrrec de gestió com a aigua, ho carregarem a la subvenció i si la diferència que hi hagi doncs es revertirà a tarifes o com hagi d'anar. I això és el que se us proposa tirar endavant. No sé si intentant explicar-vos-ho, no sé si teniu dubtes o no, però que és del tot necessari fer-ho ara mateix, sí, perquè no ens queden gaires més opcions. Bueno, jo no sé si preguntar-t'ho ara, un que vas al torn de preguntes, però bueno, no, això està clar que ho aprovarem perquè és tot el que sigui un benefici pel poble i a més amb el tema de l'aigua estem d'acord completament. Que de cas després al torn de preguntes ja ho ampliarem. Doncs passem a la votació, l'aprovació d'aquest encàrrec de gestió. Sí? Doncs vots a favor. Doncs per unanimitat quedaria aprovat. Llavors, pel que fa al punt 5, que és informes d'alcaldia, ja us n'he avançat una part, perquè una de les coses que us volia explicar és que ens volem acollir aquesta subvenció de l'ACA, no?, per fer totes aquestes
totes aquestes millores. Tot això ve de... Hem parlat molt d'aigua i potser en parlem cada dia d'aigua. Si recordeu, al gener també a la festa de l'oli que va vindre el president Illa, que el vam poder rebre aquí, també vam parlar d'aigua. I una setmana més tard ens venia a visitar la directora general de Planificació Hidràulica a Catalunya, ens venia a visitar el nou director de l'ACA, ens venien a visitar tècnics de l'ACA, i fins i tot la setmana següent el mateix conseller d'Agricultura ens preguntava per l'aigua i les possibles solucions. Solucions, hi ha les que hi ha, no existeixen gaires més. O sigui, què ens proposaran? Ens proposaran, doncs, o ens ajudaran, com a mínim, no?, a tirar endavant una sol·licitud de que el CAT, igual com ara es desplegarà cap de Montbrió cap a Botarell, doncs que es pogués acabar desplegant cap aquí al nostre municipi, i fos una garantia de que en qualsevol moment, o sigui, tu sí que pots tenir aigua teva i pròpia a poder-la fer servir, però fos una garantia que en qualsevol moment doncs, també tens aquesta tuberia que t'arriba fins a aquí, no?, i que pots tenir una aigua ja garantida i de qualitat. Lligat amb això, estem esperant analítiques del pouet aquest d'aquí de les Graneres, no sabem com sortiran, l'expectativa és de poquet aigua, però tota la poqueta que sigui que puguem sumar serà aprofitable, o l'hem de poder aprofitar, estem esperant aquesta analítica. També creiem que el fet de posar aquests tractaments a la planta, que siguin aquestes osmosis o aquestes ultrafiltracions, fins i tot podíem aprofitar segurament l'aigua del pou anterior que vam fer, a la punta de dalt de les oliveres, perquè, com ja vam analitzar aquella vegada, ens van sortir diferents, l'aigua mateixa subterrània, sortien diferents components, no?, que no haguessin fet apte. Però si podem posar-li aquests tractaments, possiblement aquesta aigua passada per aquesta osmosi o per aquesta filtració doncs ens pugui donar un altre resultat i puguin ser aprofitables. Llavors, tota la que podem aprofitar, doncs endavant i no ens hi pensarem gaire. Ja no us he parlat de la subvenció de l'ACA. També hem fet un encàrrec com a aigua per executar una altra subvenció de l'ACA que hem rebut, que és la de digitalització, una subvenció que puja a uns 115.000 euros, amb una despesa d'uns 120 i alguna cosa, que és per canviar tots els comptadors del municipi, que encara queden dels antics, cap a digitals. Això ens portaria un molt millor control pel que fa a fuites, pel que fa a furs d'aigua. O sigui, fuites n'hi ha, furs malauradament n'hi ha ocupacions, hi ha altres coses, i seria una manera de tenir, doncs, telecontrolada, no?, l'aigua, els volums, els consums i tot això, i optimitzar al màxim, doncs, la gestió, no?, perquè no se'n perdi, doncs, ni una gota. Amb aquesta mateixa subvenció també farem una reparació al dipòsit del Collet de Baltar, que ja li comença a fer falta, algunes petites escletxes o algunes coses que hi ha, i també li convé una reparació. I com que ja ens l'han concedit, doncs també hem encomanat a l'aigua, com a gestor que és nostre, que pugui tirar endavant això. Segueixo amb subvencions. Vam executar la subvenció del PAES, de les lluminàries, vam canviar totes les lluminàries de Montclar i una part que quedava restant al poble. Ens en queden, no sé, potser 6, 7, 8 dependents, perquè hem hagut dels fanals clàssics, els més clàssics, els que són de nucli, que són els més antics que tenim, hem hagut d'encomanar unes peces per adaptar del braç a l'encaix del fanal. Sí? Són mides diferents i quan s'han fet els carrers nous, que s'han canviat, s'havien canviat en braç i tot. I ara quan es va demanar la subvenció del PAES, l'únic que canviava era la lluminària en si. Però això que s'ha fet i s'ha executat tota, i aquests els tenim al magatzem també, que els instal·larem nosaltres quan ens arribin les peces aquestes que falten per acoplar. Més coses. Vam rebre la subvenció del SOC. Vam rebre una subvenció del SOC per ocupació.
Aquesta sí, Toni, que vam fer, devíeu veure l'anunci, on es proposava una ocupació per un any d'una plaça d'auxiliar administratiu amb pràctiques, i eren pràctiques perquè tenia uns condicionants. Des del SOC ens la finançaven per 12 mesos, però tenia uns requisits que no podia fer més de 3 anys que hagués acabat els seus estudis, havia de ser menor de 30 anys, tenia diversos condicionants. Amb això ens hi hem acollit tots els pobles, bàsicament. La fenyada va ser que es presentés, no? Que ens fes cap a algú, perquè clar, els condicionants limitaven, sí que ens havia vingut gent, però potser eren majors de 30 anys, o feia 6 anys que havien acabat els estudis, o no entraven per requisits dins d'aquesta convocatòria. Ara tenim una noia que és de Botarell, que és la Clara, i que al final, de totes les persones que es van presentar, va ser l'única que complia tots els requisits, i ens en van presentar 5 o 6, però l'única que acabava de complir tots els requisits i l'única que vam poder entrevistar, no, Helena, va ser la Clara, i la tenim treballant aquí des d'aquest mes de gener. En principi la tindrem un any, doncs són un suport important, que són 2 mans més a l'hora de poder fer, i com sabeu no anem sobrats precisament de personal, tenim un munt de baixes i doncs de moment tenim a la Clara, que si passeu per l'Ajuntament la trobareu baix al taulell de recepció. Pel que fa a obres, per exemple, tenim la badia que s'està acabant, estan pintant ja, crec que sí queda acabar de pintar, que aquests dies ja els pintors, i posar les baranes, que em penso que el Llorenç ja les té preparades. I l'Eure s'ha acabat la primera fase, que és la que anava lligada amb el puosc, però ens han deixat una miqueta de la mà de Déu i haurem de veure com acabem l'altra fase, que és la que fèiem com fora del puosc, fora de la subvenció. El que sí que farem és que la setmana que ve pel Carnaval la posarem en marxa. O sigui, hi ha tot l'afegit dels lavabos que s'havien de construir fora, on hi ha l'espai, hi ha els desaigües, hi ha les connexions fetes, hi ha les preinstal·lacions, però allò no està acabat. Estem així una mica a l'espera de com ho resolvem, que aquesta setmana, Helena, haurem de fer una carta donant ultimàtums i si no, doncs mira, buscant algun altre que vingui a acabar l'obra. Però sí que per Carnaval intentarem, ja que tenim els lavabos de la pista, doncs poder utilitzar l'Eure, tot i que taparem els forats, les portes que surten en aquest espai exterior, i fer servir els lavabos de fora perquè no n'hi haurà a dins. Sí que en aquest espai exterior, que és un espai de barra i de tot això, doncs el posarem com l'hem posat sempre, no? Mòbil i fixa, mòbil i a dins i llestos. Pel que fa a l'Eure. No sé, em deixo... Sí, em deixo 2 o 3 coses. Referent al puosc. El puosc, com sabeu, va sortir la resolució, van sortir les bases i ens han donat un mes i poquet per presentar memòries. La subvenció del puosc és 25-28 terminis. En principi hem demanat, o estem barallant sobre la taula amb 3 possibles memòries, que unes i altres el que hem d'acabar de veure és quins imports acaben tenint per acabar veient com s'acaben ubicant entre l'impuls dicte i el pla d'obres de la Generalitat. Per què? Perquè una d'elles, o sigui, ara tindrem la badia acabada, tindrem la badia, serà un edifici molt gran, un edifici molt accessible i ja està. Sí? Molt gran i molt accessible, però no hi tindrem res a dins. Per tant, cada un dels serveis que s'hagin de muntar dins, o cada un dels espais que s'hagin de muntar dins, doncs s'han d'acabar de condicionar. Per exemple, si a baix de 2 sales se n'han fet una, doncs potser s'ha de fer el terra, o s'han d'acabar de rebossar les parets, no? S'ha d'acabar de refer. Per tant, el que s'ha demanat és una memòria valorada de l'Eure, de la badia, perdoneu, per acabar-la d'endreçar tota, i llavors sí ja poder-hi començar a determinar i a destinar-hi diferents serveis. Una altra memòria que ja teníem feta, que vam demanar amb una subvenció de trànsit i que no vam entrar dins de la subvenció, era una actuació de pacificació a tot el que és l'entrada del poble, des de
perdoneu, la Masticània sense Déu, des del Perrís fins a la cooperativa. És una zona de molt de trànsit de cotxes, és una zona de molt de trànsit de persones. Bé, tenim una societat, perquè tenim ara el restaurant L'Ebre, bé, tenim la cooperativa, bé, tenim la Caixa, tenim l'escola, si no tenim Caltaleus o el Rebost, i és una zona, podríem dir, l'eix comercial, no?, d'alguna manera de Riu de Canyes. Llavors el que volíem era intentar fer que allò fos una zona on vestint-ho més com a aquests carrers que a vegades trobem en ciutats com Reus o Molins, o que no són peatonals, però ja tenen un terra diferent que fa que els cotxes no corrin tant, ja tenen voreres de convivència, ja tenen diferents senyalitzacions. Endreçar-ho d'alguna manera perquè sigui un lloc que pugui conciliar una miqueta amb més tranquil·litat, no?, el que és el trànsit rodat i l'anar a peu. Suprimir barreres arquitectòniques, amb voreres i tot això. Això ho havíem demanat a la subvenció de trànsit, que no va poder ser. Tenim la memòria, per tant, com que la tenim, doncs potser també valorarem, en funció dels imports com quedin, de poder-ho presentar al POS o no. Ara mateix ho tenim col·locat a l'impuls dicta, només amb el 50% de l'import. Doncs, o podem fer un cofinançament, hem de veure com quadren els números. I la tercera cosa que s'està treballant també, fent-hi una memòria, és el pavelló de l'escola, per acabar el que li faci falta. S'ha buscat també uns professionals que ens facin aquesta memòria, s'ha parlat amb regidors, ara parlaran amb els mestres, amb el Departament d'Educació, per veure, ens acabaran de dibuixar, de dissenyar i de calcular sobretot què és el que acaba fent falta, no?, allà dins. I amb aquestes tres coses són suficients com per fer ús d'aquests diners del pla d'obres i possiblement més. Per tant, quan tinguem els imports de tot això, veurem la combinació, no?, com lliga entre impuls dicta de Diputació i pla d'obres de Generalitat, com es pot cofinançar una cosa amb una altra. Sempre és fins a... Nosaltres subvencionen per nombre de població fins al 90%, tant impuls dicta com POS, el que sí que el POS que ens permet cofinançar fins al 95% de subvencionalitat. Per tant, sempre hi ha un 5% que hem d'acabar afegint d'altres. Acabant ja, Pel que fa a seguretat, no sé si haureu vist, hi ha més presència policial al municipi, des de Mossos, Cambrils, fins i tot ens van venir a comunicar expressament que no us espanteu, no és que passi res si ens veieu molt més per aquí. Per què? Perquè realment hi són més, tenen més presència. No sé si han augmentat les dotacions del cos de la plantilla de Cambrils, però sí que se'ls veu més, hi són més i a més també tomen a peu. Ho van fent. Doncs és d'agrair, no?, que són els pocs que són i tenen tots els pobles que tenen, doncs que puguin destinar-ho d'aquesta manera. I també, per altra banda, hem programat per d'aquí dues, no sé, recordo ara pel dia, per meitats de març, una reunió amb els serveis territorials d'Interior i amb els pobles d'aquí a la zona, Montbrió, Botarell, Dues Aigües, Argentera i Naldos, i Vilanova, doncs per si... no sé, per parlar, per tractar el tema de la seguretat, el tema dels possibles robatoris, quines indicacions ens pot donar el Departament d'Interior, quines solucions ens pot donar el Departament d'Interior, quines idees ens pot donar el Departament d'Interior, i a veure com entre tots, perquè com sabeu, serveis mancomunats no en podem tenir, la normativa no ens autoritza, amb policies locals, si no tenim 5.000 habitants tampoc podem tenir, però la normativa tampoc ens els autoritza, i volem solucions que puguin ser efectives. Llavors, hem demanat aquesta reunió, crec que és el dia 18 que la tenim, no ho sé, de seguida que tingui informació us en informaré i a veure què n'acaba sortint. I per últim, dues coses. Comentar-vos que la llar d'infants fa un any enrere estàvem parlant i aprovant tirar endavant un conveni amb el Departament d'Educació per la poca previsió de canalla que teníem. Una previsió de canalla, i no és que ens la prenguéssim així a la lleugera, sinó que l'havíem treballat fins i tot amb la directora de l'escola, havíem reunit amb el Departament d'Educació, havíem valorat des d'aquí dins de l'Ajuntament
i ens feia... ens trontolava molt, no? La canalla que podíem arribar a tenir i començar el curs. Parlàvem de números mínims, per això ens plantejàvem l'opció de, veient el curs com anàvem, que anàvem amb caiguda lliure, de demanar el suport del Departament d'Educació per tirar endavant la llar d'infants, però de cop i volta fins i tot vam arribar a reunir els pares aquí en aquesta sala. Recordo que els vam reunir 2 divendres seguits. Els vam reunir un divendres per explicar-los que anàvem a tirar endavant aquest canvi, i durant aquella setmana va ser com si aixequessin pedres i ens sortiguessin nens i nenes de sota, de veritat, perquè el divendres següent els vam anar a reunir i vam dir, espereu, que és allò que us vam dir, haurem de posar el freno. Doncs també ha sigut el freno, que hem començat al gener amb 18 alumnes i possiblement acabarem al març amb 20. Això ens ha portat a haver de demanar al Departament d'Educació que ens autoritzés un grup més. Aquí hi havia autoritzat un grup, que era un grup mixte. Ara en tenim 2 autoritzats, però un grup vol dir que hi ha d'haver 2 persones, 2 educadores. 2 grups vol dir que n'hi ha d'haver 3. Si tinguéssim un tercer grup n'hi hauria d'haver 4. Hem demanat aquest segon grup, per tant hem de tenir 3 persones. L'Helena ha preparat les bases per tirar endavant una borsa de selecció personal, però clar, tampoc ens podíem esperar a no tenir ningú mentre no es resolia aquesta borsa. Havíem tingut a la Paula fent diverses substitucions de la Sara, tenia disponibilitat i vam proposar a la Paula si aquests 2 o 3 mesos que durés tot això, doncs si podien tomar-ho ella, i ara la tenim a la llar d'infants. Però la tenim a la llar d'infants a l'espera de que, no sé quan, Helena, però en breu, no? En breu. Es publiqui aquesta borsa per cobrir aquesta plaça. Què vol dir això? Que de moment la Paula, mira, agraïts que ens hagi fet i cobert aquesta substitució, però no és la situació regular que podem tenir, per tant, espero i desitjo que s'hi presenti en aquesta borsa. No és més, s'hi ha presentat en aquesta borsa, però també s'hi han presentat més persones, evidentment. 13. 13? I per tant, doncs, no sé, properament tindrem notícies sobre la llar d'infants. I l'altra plaça que ens queda és la de l'Isabel. Isabel, com si recordeu, no feia procés d'estabilització perquè també se la va contractar a través d'una borsa de treball que podia tenir la durada dels 3 anys. Ara hem esgotat els 3 anys i el que també hem fet en paral·lel, traurem les 2 borses en paral·lel, la de la tercera persona que hem de contractar més la de la plaça de la directora. I doncs, bueno, n'hi ha una darrere l'altra, dic en paral·lel, però n'hi ha seguides. Per tant, això és el que tenim a dia d'avui a la llar d'infants i gratament sorpresos, no?, de com ha anat i del munt de... Abans deies, abans de començar, parlàvem de si ens havia vingut a viure més gent i havíem crescut amb el cens. Doncs sí, ens ha vingut més gent i a més ens han portat criatures. Està bé. Queda molt bé, molt positiu. A més de tot això va reverteix a l'escola, sí? I l'escola doncs també es manté i s'aguanta. L'última cosa que us volia dir, la sabeu tots, però crec que en ple he de fer constar com a mínim, el dia 1 de gener es va jubilar a Prudenci. I doncs, bueno, clar, ho he parlat abans ja, però al jubilar-se al Prudenci el que sí que vam poder fer és parlat amb la DEGAL, no?, amb la Direcció General d'Administració Local, és proposar el nomenament de l'Helena. De moment l'Helena, si ella vol, doncs la podem tenir durant 3 anys aquí i després haurem de treure, suposo, la plaça d'oferta pública, però bueno, que si vol també la podrà guanyar segurament si s'hi presenta, que tindrà molta experiència, llavors ja... Sí que era contenta. Sí, clar, sí que era contenta. Si s'enfada no, si s'enfada no, però intentarem cuidar-la molt perquè estigui contenta i es vulgui quedar. I res, és això, el Prudenci s'ha jubilat, no us ho puc dir més ara aquí, sinó que bueno, tenim el relleu seu amb l'Helena. Dit això, ho acabo aquí i passo el torn de pregs i preguntes. Carlos, i allò que volies comentar, doncs... Sí. Me deixes que pregunti una cosa? Sí. Ja que has parlat del Prudenci, penseu fer-hi alguna cosa? No t'ho volia dir en ple, perquè no sé si l'està veient allà. Bueno, clar, no el veu perquè no sé si es publica ara. Li preguntaré. Sí,
publicarà. Sí, però ja t'he dit, només et puc dir fins aquí, perquè no Bueno, anava però la a conversa continuar. és benvinguda. Sí, no, evidentment, colla. Alguna cosa haurem de fer. Sí. Perfecte. Jo també et volia preguntar. Bueno, Bueno, referent així, retornant una miqueta al tema de la seguretat d'aquí dalt dels Mossos i tal, per si no t'ho han dit, te faig saber que al Montclar cada nit estan entrant a cases. No, cada nit no, a mi em consta de fa uns dies enrere, No, estan el dia que Estan entrant perquè ahir mateix van passar els Mossos casa per casa avisant que anéssim amb cuidado, que toquéssim tot bé, perquè entren amb la gent dintre, diuen que són molt silenciosos, són molt d'allò, però que perquè sí que hi ha presència policial, que deuen rondar cotxes, però no sé, ja no sabem si són cotxes de Mossos, cotxes dels amics de l'Ajeno o no sé. I quan us han vingut els Mossos, us han fet algun tipus de recomanació? Us han donat Bueno, alguna tanquem indicació? finestres, que d'això, que procurem estar tancats quan estem a casa i, bueno, si veiem alguna cosa sospitós, que us avisem. Però, bueno, és una cosa que quan me truquen a mi i tenim un grup de WhatsApp a l'organització, és el que intento dir, cada vegada que es vegi alguna cosa sospitós, trucar als Mossos, que per això estan, Sí, evidentment. i ja està, no poc més. El que passa que, clar, se torna a aixecar la llebre de que si tinguéssim alguna càmera dissuasòria per poder... s'ha comentat inclús de demanar per si cal anar a darrere. A veure, com si fos una organització privada. Bueno, Sí, sí. bueno, la gent, Tinc que és el que els pedres dur, la gent diuen i pregunten i tothom... Hem de fer una reunió, no? Hem de fer una reunió sobre el tema, després es pugui comentar. Sí, clar. Clar, és a dir, perquè Clar, és hi ha que a molta, vegades al final- hi ha molta inseguretat, a més, ja ha lligat amb un altre punt també que has comentat, de que s'havien canviat les faroles de allà del Montclar i tot, hi ha hagut molts fallos de llum aquesta temporada, temps d'atràs, molts, Sí. moltes faroles que no s'han encès, no sé si per raó de que fallava alguna fase o fallava alguna farola o que sigui, carrers a fosques, tu estàs juntat amb la seguretat aquesta i amb els robatoris i la gent pues, està una miqueta preocupats, espantats i amoïnats. no, perquè si no hi ets encara... O No, sigui, no, veu que entren, bueno, estan també dormint, dormint els que tota la nit. l'entenen i fan la feina. Si se'ls tira un espai o saben l'hora que van a dormir, però bueno, de moment No, els que estan entrant. L'ideal és que bueno, la recomanació és que cadascú tingui la seva alarma, la seva càmera. Avui en dia una càmera i una alarma no val gaire cèntims, o sigui que quan vas a dormir ho poses i ho actives. Sí, De Si tal ho manera... poses perquè hi ha molta gent que no ho fa. Ja, però no Ah, llavors sí que sí que podem anar a posar. Sí, però bueno, també hem vist imatges de gent que tenen les càmeres i tenen l'alarma i entren igual i els tallen, els anulen, van tapats. Que sí, que Malauradament i per desgràcia, Però és un trap. és un element més, dius, clar, si tu tens la càmera per allà on t'entres, no? Dius, tu els veuràs venir abans de que te puguin tallar o te puguin fer... Alguna informació tindràs, no? Sí, no. I amb el que val un salet posant l'alarma, doncs, vaja, penso que... Sí, que tens, per aquesta banda tens la raó. Jo, per exemple, jo ho tinc. I no... Jo també, per això ho recomano. Però no Totes deixa les de... Això és l'alarma. Jo recordo Són una frase, casuístiques que no tothom... nosaltres vam estar a parlar, els Mossos venen cada dos o cada 3 mesos aquí a l'Ajuntament. I recordo l'última visita de les que van fer, que em van parlar, o la penúltima, i ens comentaven ells que havien observat que molta de la gent que entrava a robar, com l'anomenes tu ara, que acabaven fent-ho a peu, que acabaven venint per camins, deixant els cotxes, suposo que el més a prop possible que devien poder, i entrant a peu, i que ells fins i tot els estaven seguint, els estaven controlant, que havien, no sé, canviava la manera de funcionar. Llavors, clar, tot és prou perillós, vull dir, tot és... Entenc que l'obvi seria que no hi hagués cap robatori en cap lloc, però que és molt difícil evitar això. Sí, i un primer pas és, com diu el Pere Joan, entenc que és l'autoprotecció, perquè posar totes les traves i totes les traves Com una persona que està a casa possibles... seva se'ls trobi allà, no? T'aixeques, te'l trobes allà al davant, és que, no sé, les coses que poden passar són, no? Infinites. Bueno, de fet, l'altre dia inclús va haver una persona que anava demanant menjar per les cases. Estem parlant del Montclar,
No, que l'altre dia va passar ahir per Però avui he aquí. passat per casa de demanar menjar. Clar, llavors què dius? Li hem donat menjar, no sé. Ve a buscar menjar, ve a controlar, a veure si hi ha gos, si hi ha càmeres, si hi ha d'això, perquè potser. clar, que Això vinguin a també tombar podria i ser. que vinguin... Això també pot ser. Jo sempre ho havia abans, però ara ja Això no. també pot ser, clar. Com aquest que et truca per telèfon, per saber Home, si hi ha algú a que casa o no. el que se sent allí a l'entrada del poble allí, que es veu tot el poble. Sí, sí. No ho saps mai. No se sap mai. Bueno, el tema de l'aigua, ens has comentat de que la planta de... Que ara continuen venint els 3 o 4 camions cada dia. 4. Aquí tenim una pregunta. Com és que encara ve tanta aigua? Tenim un pantà al grau que tenim, amb l'univers que tenim. Bueno, per això anem a fer tants tractaments, Carlos. Per això és el que us he dit abans, que tenim una aigua molt, molt canviant. El que no s'esperava ningú, quan dic ningú, no em refereixo als que siguem aquí, sinó a nivell tècnic, a nivell de l'ACA, a nivell de tècnics de l'ACA, a nivell de Comaigua, a nivell d'altres tècnics que es dediquen a aquest món, és que teníem uns problemes quan estàvem a l'1%, creixem al 20 o al 22% i resulta que tenim els mateixos problemes o més. Per què? Perquè tenim uns problemes que no havíem tingut mai, que eren els de matèria orgànica. Quines són les possibles deduccions d'aquí? Però jo crec que són deduccions, perquè en ferm no n'han arribat a treure gaire, suposo que tot, i és que tots els fangs que han quedat al descobert durant molt de temps i que durant dècades eren sota l'aigua, doncs que han de tenir moltes restes vegetals, restes animals, han de tenir... perquè el component elevat, la majoria de vegades és el de la matèria orgànica. Llavors, és com a contradictori. Tenim més aigua, hauria de tenir més qualitat, no? Hauria de ser menys... Quan menys aigua tens, tot està més concentrat. Tens més aigua, s'hauria de diluir, doncs ens surt aquest problema de que no deu haver arrossegat, no sé, l'aigua que ha entrat, els sediments, el que fos. I clar, és conseqüència de tota la sequera. Per això, si hagués sigut un problema de... Dius, és que tinc presència de manganès a l'aigua, doncs escolta, es busca la solució pel manganès i s'acaba. Però d'aquí ve el problema que patim Riudecanyes ara mateix, i és que l'anem mantenint, la tenim sota els paràmetres correctes i adequats i autoritzats, a més. Però no sabem en quin moment ens sortirà i ens pujarà la matèria orgànica o en quin moment ens donarà més elevat d'una altra cosa. Per això venen aquests 3 tractaments, sí? Per poder-ho englobar tot. Perquè si recordeu, quan vam tenir els problemes dels trianometans, ens venien justament per la matèria orgànica que el mateix hipoclorit sòdic els feia créixer, els feia augmentar. D'aquí vam anar a canviar cap al diòxid de clor. Però llavors fem això i ens apareixen problemes, doncs, no sé, més aviat de la part més bacteriològica o microbiològica. Doncs necessitem un altre tractament, doncs no sé com podria ser, doncs, o l'osmosi, i després tindrem problemes de ferro, o tindrem problemes de manganès, o tindrem problemes de... doncs amb la filtració els acabarem resolent. Hem de fer un tetris per poder resoldre tot allò que tinguem. La situació de l'aigua de Riudecanyes és canviant. I no hi podem fer res perquè tenim la que tenim, no en tenim d'altra. Si podem acabar aconseguint que ens arribi aigua del consorci, doncs tindrem una altra font d'aigua, però ara mateix tenim la que tenim. Llavors hem de lluitar amb allò que hi ha, i si allò que hi ha és canviant hem de ser prou àgils i prou hàbils per poder-nos adaptar a donar solucions. És el que estem fent ara. Llavors, ara tractem l'aigua del pantà i un cop tractada, això ja ho veníem fent des del primer dia, la diluïm. La diluïm per poder estar, doncs, que sigui una aigua correcta, sigui una aigua apta. Per què ens interessa molt fer aquests tractaments? Per deixar d'entrar cisternes d'aigua, evidentment. Per això no ens volem esperar a encomanar una osmosi que ens diguin d'aquí 8 mesos la tindreu. No, posa'ns-la ara, ni que sigui de lloguer. Perquè si tindrà osmosi haurem de provar i ens haurem de passar uns dies provant i fent proves, i si en lloc de 4 cisternes en portem 3, a veure com va, potser en podem portar 2, potser en podem portar cap, ho dubto, però haurem de trobar aquest equilibri.
I quan ho podem tenir tot muntat, la idea és no haver-la de portar cap més. I és més, i si podem aprofitar aquests pous que hi ha o fer-ne algun altre, perquè algun altre segur que no haurem de fer, i intentar trobar l'aigua on sigui, sortint més bona qualitat o sortint més mala qualitat, poder-la passar per aquests tractaments. I llavors poder tenir, però malauradament l'aigua de Riudecanyes és la que hi ha al pantano. Des d'ara i des de tota la vida. Per què ara ens porta més problemes? Perquè venim del veí. No sé, per què ara plou menys, per què ara, no sé, per tot. És un cúmul de coses. Sí. Per tot, però que no... Jo no ens hem pogut arribar a donar Una certesa. una recepta màgica, de dir, mira, 2 més 2 són 4, no. Hi ha moltes combinatòries sobre la taula i per això, després de consultar-ho ja amb totes les parts possibles que hem pogut consultar, doncs fem cap amb aquests 3 tractaments simultanis. I la conversa que es va tindre aquí amb el president de la Generalitat, que va dir que sí o sí que ens podien connectar, s'ha accelerat alguna cosa? Sí, el que passa que primer s'ha volgut mirar amb una certa magnitud, que ja no només parlaven d'aigua de boca, sinó que parlaven d'aigua de rec, i amb això estan treballant. Sí? O sigui, Bueno, a veure, ell va dir que el tema de l'aigua de boca és el primer que s'ha de solucionar i que ens connectarien ja. Sí, Que clar. ja igual són 2 anys, però ja no són 4 o 5. va dir ja, o sigui... Sí. Mira, d'aquest ja ve que la setmana següent, o sigui, si el president va venir un diumenge, el dimarts hi va rebre un correu que em deia divendres de la setmana que ve vinc a veure la directora general de Planificació Hidrològica. I per què va venir? Pel CAT. Va venir per la connexió del CAT. Què passa que ells després, a part del CAT, van estar parlant del projecte que hi ha de regeneració d'aigües de residuals de Reus, van estar parlant no només d'aigua de boca, sinó també d'aigua de rec. Al final la necessitat hi és tota. I jo crec que van voler fer de primera entrada una proposta de màxims per veure si ho resolien tot alhora. Llavors, estem a l'espera de resposta. Però jo, que m'hi he anat trobant algun dia, perquè he hagut de coincidir amb el conseller d'Agricultura, que és el que hi està més posat directament en tot això, i que ho ha seguit junt amb la delegada del govern, doncs sembla que la magnitud que ells volien agafar d'entrada no és massa viable de poder resoldre tot així. Va dir sí o sí ja, no? I llavors vam dir, bueno, però com a mínim assegura'ns l'aigua de boca. O sigui, si la de rec estem treballant amb el reaprofitament de les aigües de Reus, doncs ja farà el seu curs, però com a mínim ens heu de garantir la de boca. Això ho teniu garantit? Doncs aquí estem. Estem esperant, a mi ens van comprometre quan van venir a que en unes poques setmanes me donarien resposta. Clar, ara just fa un mes que van venir. Si d'aquí no massa, no em diuen res, no donen resposta, doncs agafem el telèfon i trucarem. Però com que m'han dit unes setmanes, doncs tampoc puc he de donar un temps prudencial. No, més que res això per Però que confirmar que insistirem. ja, com si estigués, com que va fer un plat abans per fer. Insistirem. No, doncs millor, ojalà sigui, si no ja, que sigui ja més Esperem. lleuger. Penso que ho volem tots, això. L'aforament del pou com va anar? Quins metres vau fer al final? Perquè és la pregunta millor, no té també. Una de les preguntes del millor. Una de les preguntes del millor. L'informe no l'hem rebut encara, però hi ha poca aigua. Nosaltres necessitaríem per anar bé tenir una font, que fos un pou, que ens donés 10.000 litres hora. Això, al terme de Riudecanyes, no sé ni si és massa possible. Però bueno, si en donés 10 i en donés 4 o 5, també ens vindrien de perles. I si al final només en dona 2, doncs els haurem d'aprofitar. O sigui, la idea, Carlos, és que l'altre dia vam fer números i cada 1.000 litres hora és una cisterna al dia. Fent números redons. Doncs tot el que puguem estirar, que per això jo la pregunta que tinc pendent de fer a nivell tècnic és si en 3 setmanes o en 4 ens poguéssim instal·lar aquesta osmosi, fins i tot el pou del damunt que vam fer analitzar ja temps enrere, si es podria fer passar per aquests tractaments i que això el Departament de Salut ens ho validés, però clar, no he pogut fer, no tinc la resposta d'això.
però que evidentment els pous a Riudecanyes no estan donant aigua com es necessita, això és segur. Que en tenim dos de fets, que podem treure el que surti, traiem-ho, que podem fer algun altre més i afegir-ho, afegim-ho. I si fem aquests tractaments, aquestes instal·lacions que es volen fer de tractament, tota aquesta aigua l'hem de poder aprofitar. I teniu plantejament de fer algun més de pou? I tant, n'hem de fer. Sí, ja, però previsió... No ho sé. I quan, home, seria millor poguéssim, tant de bo, el que passa, a veure, n'hem de fer perquè no ens podem quedar aturats. I a més és l'ACA qui ens empeny també a dir, heu de fer, i et dono diners perquè ho facis, vull dir, però bueno, no tot és tan ràpid. Esperàvem tenir resultats d'aquí i ara jo crec que ja hem de començar a pensar en tornar a fer una altra prospecció. Doncs no cal fer un pou, només cal anar fent un forat i veure què surt, i si l'arribéssim a encertar en algun lloc, doncs llavors ja s'instal·la, s'equipa, es munta i s'hagi tot el que s'hagi de fer. Molt bé. No, referent a el que és el poble, el tema dels carrers que es van fer, l'últimes obres que es van fer els carrers, que va quedar pendent el tema del pas de la llum, d'alguna variació que s'havia de modificar per reparació, de que estaven algunes pedres trencades, tot això com ha quedat, perquè passen els anys i continua igual. Sí, els anys ens han fet fer molts tràmits. L'últim cobrament del rebut. Sí, l'any passat, evidentment, el rebut, clar. L'any passat falta que vingui Endesa a soterrar els 3 punts de connexió. Per fer tot això vam haver de refer un nou projecte, vam haver de tornar a refer, no sé, diferents passos, fins que crec que fa a finals d'any, un cop ho vam tenir tot, vam haver de passar de nou les autoritzacions del permís de façana als veïns afectats. Aquestes autoritzacions les tenim totes de l'últim trimestre de l'any, no et sé dir exactament en quina data. I sé que un cop rebut tot això s'ha tornat a passar tot el Raül Freixas, de l'enginyer del Consell Comarcal, que és ell qui està en contacte tant amb l'empresa Agrovial, que és qui ha d'acabar de fer l'obra que falti, que es connecti, com amb Endesa perquè vingui a fer el soterrament. El que passa que Endesa és Endesa i ens hem fet perdre 2 anys amb un munt de tràmits. Primer amb el pagament, perquè el pagament això va calcular Massalies fa un any, aquest pagament, o sigui que no ve d'ara, ve de lluny. I clar, allò que es va calcular al seu dia fa un munt d'anys, quan es van executar, aquell pagament ja no era el que tocava. Sí? I tot i així s'havia fet, bueno, ens han fet fer doblar i triplicar els passos i ara som on som. Ara està en mans del Raül, de l'enginyer. Jo sé que n'hem parlat, perquè ja et dic, era l'últim trimestre de l'any, però no sé exactament quan. Però ho tornaré a preguntar, tornaré a insistir-hi perquè això s'ha d'acabar, evidentment. I el que sí que no he fet és passar la segona quota. Jo no dic que ho esteu deixant, però que s'ha d'estar molt damunt, perquè Sí. al final passaran totes les garanties, passarà tot... No, però tot i està... No ve la garantia, l'obra està feta, l'únic que falta és... Hi ha uns tubos, ara passen uns cables per dalt i hi ha uns tubos buits per baix. L'únic que s'ha de fer és que vingui Endesa, que desfaci els cables, sí, i connecti baix a terra. Que connecti on hagi de connectar, que passen soterrats. O sigui, l'obra en si no hi ha res més que això. O sigui, aquell metre quadrat d'on hi ha el tubo que no el vam empedrar per no haver-lo d'aixafar després. I és allò que vindrà a fer el Vial. Però l'obra en si no té res més que això. I insistirem al Raül perquè... El Raül, que és el nou tècnic que té trobat. No, el Raül és el que ja fa molts anys que és enginyer del Consell. Vale, però ara té quin tenim de tècnica que ja sabem això. No, ara no, el Consell... Jo tinc el Frederic primer, després la Maria... Sí, però I ara el Frederic, jo vaig coincidir amb ell molt poquet temps, després vam tenir la Maria i el Sergi, la Maria l'arquitecte, el Sergi era arquitecte tècnic. El Sergi treballa pel seu compte, el privat, i la Maria va guanyar la plaça de l'Ajuntament de Falset. El Consell Comarcal es va quedar sense una colla de tècnics per venciments que havien tingut de contractacions, perquè com sabeu,
les taxes de reposició no permeten ampliar i tot això, només et deixen contractar 3 anys, sempre que sigui un contracte de programa o tinguis una font d'ingressos de finançament. Tot això va portar que els serveis tècnics del Consell Comarcal es reduïssin a la meitat i acabàvem no donant servei enlloc. Llavors, finalment el Consell què ens va dir? Ens va agafar tots els pobles i va dir mira, de moment els tècnics que tenim són aquests i podem donar servei fins a aquestes poblacions, ¿vale? Les va ordenar de menys habitants a més habitants. Els primers que vam quedar fora d'aquest servei vam ser Montanell, Riudecols i Riudecanyes. De manera temporal. Què vol dir de manera temporal? Buscar un tècnic extern que ens ha costat una barbaritat de trobar i que ara tenim des de fa 3 setmanes, no penso. Un arquitecte que ens deu dia a la setmana per resoldre com a mínim llicències i peticions i traient tot allò que se'ns va acumulant, perquè portem una colla de mesos que diu sense serveis tècnics, uns serveis tècnics sota mínims, anant a demanar, a plorar, que ens atenguessin, que ens resolguessin i que fessin, però és que no hi havia més mans. Com sabeu, l'any passat el Consell Comarcal va tenir el pressupost prorrogat, ara per sort aquesta setmana s'ha pogut aprovar el pressupost 2025, el que d'entrada permetrà, perquè ara està en exposició pública durant 30 dies, el que permetrà és d'aquí 30 dies contractar 2 arquitectes més, un aparellador més, un delineant més, que ja formaran un equip. I a més s'està treballant en diversos programes que representin ingrés per poder ampliar la plantilla de serveis tècnics, o sigui que la situació que tenim és temporal perquè hem de tornar a rebre'ns el Consell Comarcal, que és el que ens marca la normativa. Els pobles de menys de 5.000 habitants hem de rebre aquest servei dels serveis comarcals. Però hem tingut aquest impàs aquí al mig que hem estat sota mínims i ara mig ho hem salvat anant a buscar un extern, no? Un professional extern que ens ajudi a treure tot allò que se'ns ha anat acumulant durant aquests mesos, o sigui que la situació ara mateix és aquesta. I com a enginyer sí, el Raül el teníem, Vale. No, que m'ha arribat, no sé si m'han comentat que hi ha una extracció d'àrids baix al camí dels Molins. Sí, amb això se n'ocuparà el Josep Frederic. Vale, perquè és un tema que és just al tall de terme nostre. És l'última parcel·la abans del tall de terme. Han fet un forat molt gran. Jo no he pogut veure encara quina empresa ho fa, perquè si jo he passat 5 vegades no he coincidit mai en que hi hagués ningú. I hem passat tota la informació al Josep Frederic, que al final, perquè per lo que nosaltres busquem ara un tècnic així, a més, tot passa pel Josep Frederic. Ell és el cap de serveis tècnics comarcals, o sigui, qualsevol llicència que es doni a Riudecanyes, si hi ha un veí que vol fer la cuina nova, qualsevol llicència l'acabarà signant ara el Josep Frederic. O sigui, tenim un tècnic aquí que informa, fa tota la feina, tota la prèvia, o sigui, fa l'informe, la visita o la reunió o el que hagi de fer, acaba elaborant el seu informe, el signa, evidentment, i el valida el Josep, que és el tècnic comarcal. I serà ell que s'encarregarà d'això d'aquí baix. Ja li vam traspassar plànols, fotos i... Jo me ve present que fa anys que van demanar sol·licitar per fer una gravera allí, fa anys darrere, i se va denegar, i clar, m'ha arribat això, que estaven traient i ostres, jo no sé... Hem fet un forat gros i jo no hi he arribat a coincidir encara, però això ho treballarà el Josep des del Consell. Escolta'm, el tema de la transició energètica, de la subvenció que ens donen als pobles, tinc entès que s'acaba el plaç aviat dels projectes de cada any que se n'ha fet ús o de noves propostes. Quina subvenció? Home, la de transició energètica, que no em surt el nom. Tu vols dir els fons de transició nuclear? Sí. A veure, torna'm a dir què és el que tens entès, perquè llavors... No, tinc entès, no. Hi ha un pla de presentar les propostes que s'acaba en breu. Vull entendre el president del Consell Comarcal. No, és que jo formo part de l'òrgan gestor. Per això em van comentar que sí, home, que hi ha les propostes perquè se tanquen
que no tarda molt en tancar de cara a l'any que ve i que hi ha molts cèntims en joc. A mi el que em van dir és que mira a veure si el teu poble ho ha demanat o ho demanaran o què demanaran. Doncs no sé si t'han informat massa bé. Bueno, o sigui que ja de 400.000 euros que es poden perdre o no. No, Carlos, això segur que no t'ho explicat bé. Això ho pregunto. T'explico perquè ho he explicat als alcaldes aquest matí i a més ho tinc bastant fresc i l'última reunió de l'òrgan de coordinació està aquesta setmana a Gandesa. El que s'està executant ara, o sigui, el que s'ha rebut ara és els fons de transició 2023. Els fons de transició 2023, aquest fons que crea la Generalitat, i hi ha un moment en què es decideix fer una distribució diferent. I la distribució diferent passa que reverteix el 50% del fons als municipis, als 96 municipis del territori del territori nuclear. A la distribució, o sigui, hi ha una primera bestreta, d'aquests són 60 milions, hi ha els primers 30 milions, on es fa una distribució entre Penta 1 i Penta 2. I a més aquí hi ha un sobrant que ja es destina a projectes de l'impacte amb l'anualitat 23 i que, per exemple, el projecte Lotte de Montroig doncs, se n'emportarà una bona part. A resumides comptes, els municipis Penta 1 i Penta 2, nosaltres som Penta 2, i vam rebre un primer pagament de 174.000 euros i ara en rebrem un en unes 2 o 3 setmanes, cap a meitats de març, d'uns 270-280, al voltant dels 430-450.000 euros en total. Però aquests projectes estan tots, o sigui, les sol·licituds estan totes fetes, totes tramitades, totes revisades i totes acceptades. Per això parlem de l'any que ve? No, és que només ha sortit aquí, o sigui, els municipis. Lo de l'any passat, lo de l'anterior sí que tinc entès jo, que era sense projecte ni res, la primera proposta. És que no se n'ha fet cap més. Els municipis es va fer l'anualitat 23, els fons 23, que són els que, com que la Generalitat, intervenció de Generalitat i tots els que hi han participat han anat tard a l'hora de resoldre, han ampliat els terminis d'execució de juliol del 25 a juliol del 26. O sigui, els projectes que es van demanar de fons de transició nuclear amb els 400 i pico mil euros que estàs anomenant tu, de 2023, estan aprovats. Estem a l'espera de rebre els diners, una part ja els hem rebut i l'altra els rebrem durant el mes que ve, i tenim d'aquí fins al juliol del 26 per executar-los. Això és un primer capítol, 2023. Ah, no, 2024. 2024, de moment, fins aquesta setmana no s'ha pogut calcular tot l'import del fons. Per què? L'import del fons és un import que es calcula, és una recaptació, i va en funció de la producció de les nuclears. La nuclear, aquesta va tenir una aturada bastant important l'any. Per tant, ha recaptat menys, ha ingressat menys. I per tant, l'impost també es recaudarà menys. O sigui, el primer van ser 83 milions i el segon han sigut 76. Per tant, s'ha recaptat menys. Per què no s'ha tingut fins aquesta setmana l'import total del fons 24? Perquè no es van aprovar els pressupostos de la Generalitat en el seu moment. Aquest fons s'aprovava i es tancava amb la llei d'acompanyament dels pressupostos de la Generalitat. Us dic que és un rotllo, però és que és perquè veieu en quin tram estem. Això s'aprovava amb la llei d'acompanyament dels pressupostos de la Generalitat que va presentar el govern del Pere Aragonès. No es van aprovar aquests pressupostos i per tant no es podia determinar la quantitat final que es recaptava. I què han hagut de fer? Esperar a la liquidació, el tancament de l'exercici 24 per poder calcular l'import total dels fons. Hem estat movent un primer bloc que sí que sabíem del cert que podíem estirar, podíem fer moure d'uns 40 i pico de milions d'euros, on s'han posat projectes d'alt impacte. Mira, Llevaria Montbrió ha estat beneficiari, per exemple, de projectes així de prop. I projectes d'alt impacte i molta part que ha gestionat les cambres de comerç, la PIMEC i tot el grup que és el grup que ho treballa. Després, ara ens comuniquen l'import total, que arribarem als 76 milions, però que
treballarà amb el PAC 2025, perquè com que tampoc tornem a tenir pressupostos, tornem a estar igual, que sabrem una primera part que es podrà disposar de fons, però no sabrem el tancament, la quantitat final fins al tancament de l'any següent. O sigui, Carlos, això vol dir que els fons 23 estan adjudicats, aprovats i pagats. Els fons 24 només s'han destinat una part del fons, que ve ser un 50%, a empresa, o sigui, els municipis, 0. Sí? Els municipis, 0. I després hi ha una partida de 3 milions que està posada per activitats locals, però que ve amb aquesta segona part del fons. Per tant, això sortirà amb la convocatòria de fons 25. Per què? Perquè s'està treballant amb el reglament encara. El reglament... I s'ha de presentar aquesta? No, el reglament no està aprovat. El que s'ha desenvolupat ara són les secretaries tècniques, que n'hi haurà una en cada un dels 5 consells comarcals que toquen el territori nuclear, més una escola, més una Vandellòs. I les secretaries tècniques són perquè totes aquelles empreses que vulguin acollir-se, que tinguin projectes innovadors, que tinguin projectes d'alt impacte, puguin fer cap aquí. Amb aquesta s'ha creat a nivell de lo públic, sí, de consells i ajuntaments, les secretaries tècniques, i a nivell de PIMEC, cambres de comerç, sindicats i tota la part més empresarial i més privada, la xarxa Impuls. La xarxa Impulsa, que de les dues treballaran conjuntament. I són 2 ens que el que faran serà guiar, conduir, assessorar, acompanyar en totes aquestes tramitacions. Però ara nosaltres no podem demanar res. I de l'Ajuntament s'ha parlat amb els empresaris d'aquí del poble perquè sàpiguen que se poden agafar amb aquestes No, subvencions. perquè han sortit línies d'alt impacte. O sigui, un alt impacte, per exemple, Llevaria ha proposat una ampliació, sí, de nau de taller i de magatzem i una ampliació de plantilla de 20 llocs de treball, amb una inversió d'1,5 milions d'euros i ha rebut una part important de subvenció, però Riudecanyes no té empreses d'aquesta magnitud. I després el que es plantejava és de xarxa Impulsa, que és el que s'està treballant ara, que ens plantejaven projectes empresarials a partir dels 100.000 euros d'inversió. I a veure, els poblets com els nostres, projectes empresarials de 100.000 euros d'inversió no es toquen cada dia. Ara s'està intentant treballar, per exemple, un consorci líder, que funciona bastant similar amb això, les seves bases per projectes d'inversió marquen els 12.000 euros d'inversió per arribar a subvencionar. Però si tu ja ens poses un tope de que fins als 100.000, si no entres a les subvencions, podem parlar amb el comerç local, però no arribarem enlloc. O sigui, la convocatòria 24 a La Riudecanyes... cooperativa potser sí que podria arribar. Sí, però les cooperatives tenen unes altres línies diferents i les cooperatives ja tenen els seus punts d'informació i quan surtin, o sigui, això són convocatòries que s'aniran obrint. Sí, a mesura que es vagin obrint, s'aniran fent, s'han obert algunes adreçades al sector primari, adreçades, però el mateix Departament d'Agricultura, en aquest cas, ja ho canalitza. Però com a Ajuntament, ja dic jo que no podíem demanar res més del que tenim, ara per ara. Bueno, només una coseta ara ja per acabar, per part meva. El tema del cartell de l'entrada, com ho tenim això? Perquè... Quin tema? El tema de la neteja i del tractament i tot, perquè m'ha arribat també, i també ho he vist jo, que de la manera que s'ha netejat ha quedat una mica com a marcat per tota la vida. És com si t'embrutes una mà i també les dos, no? La banda no el vas veure, o els que t'has fet arribar tampoc el devien veure, perquè a més no vam explicar. Sí, però físicament se veu. Home, clar, i allà t'ho explica i et diu el cartell s'havia oxidat per natural, potell. Sí? Hem hagut de fer tractament per poder treure la pintura del damunt i no l'hem tret pas amb aigua ni d'això, l'hem tret sorrejant, amb sorra, a pressió. Què fa allò? Allò no treu només la pintura, treu la pintura i l'òxid. Què han fet després? Li hem anat aplicant aigua amb no sé quin producte perquè es vagi oxidant. I allò ha d'arribar a oxidar-se, espera't un parell de mesos, però allò s'acabarà oxidant tot per igual una altra vegada. Però igual que hem tingut una oxidació natural, la tornarem a tenir. Però mira, ho faré més gràfic i s'entendrà millor. No, tu quan vas a fer qualsevol cosa i t'embrutes un dit o 2 dits, te rentes els 2 dits o rentes la mà sencera? O les dos, com a mínim. No, home, perquè si tu només et deixes la cara del porc
Sí. El resto no, se veurà tota la vida, també es tractava que li fiquis. Això ho Clar, sé jo, ho sé... I si no ho sap, no anem bé, a no ser que vagi metros. M'explico? Per això t'estic dient. Doncs, jo crec que... Si hem d'esperar que s'iguali tot, passarà molt de temps. I tant. Pues això, si tu neteges tot d'una, ho deixes tot clar, Fem una cosa. no? Ja ho veurem. Ja ho veurem, perquè a més, fins i tot Jo dic la cosa que es veu, no? la mateixa persona, Cada un sap el que la fa. mateixa persona que ho ha fet, que ha fet la neteja, és qui ens acabarà aplicant el tractament que s'ha de fer després, que és anti-grafitis o antipintures, o perquè no s'hi adhereixi res més, i perquè s'aturi l'oxidació. Només espero equivocar-me. El temps t'ho dirà, No està clar. però no té més que això. No, m'agrada el comentari, perquè es veu físicament allò que totes les passades de la sorra, que com s'ha fet i com no s'ha fet. Considero personalment que no és correcte la manera de fer-ho. Ara, algo Com és personal. diferent, sí, pot ser. Diferent, no?, que és netejar tot el cartell, perquè tampoc estem parlant d'un camp de futbol, estem parlant de què, 2 metres? Se xorreja tot sencer, tot en viu, tot en cru i es rovella tota l'hora. És una opció que Aquella cara es veurà tota la vida, per més que ja pot vindre qui vulgui. Tota la vida es veurà, i a més, Jo aquí no quasi estic- que ho van fer amb alçada, la aquí forma del tocinet. No hi estic del tot d'acord, Bueno, de ja tota està. la vida. No, A veure, ja que es pugui així del tot no es veurà. el rovell, vulguis o no, els materials no són perfectes i no es rovella tot igual. Que potser passarà temps, no ho sé, a veure què el tècnic que ho està fent, a veure Però per això pregunto, igual anava a metro, que va a metro, igual la sorra li anava cara, per això només va fer la forma del porquet. Que no sé, per això pregunto. No té res més. Jo per meva ja... Si teniu alguna cosa a dir altres. No, jo havia anat parlant. Doncs ho donem per acabat. Sí? demanar disculpes, no sé per què no anava a gravació, això sempre és...